dinamitzant el sector per tenir aquests gaps d'oportunitat, però sobretot també per defensar els nostres interessos i defensar la fortalesa del sector. I la millor manera, creiem, el millor instrument és cooperant amb nosaltres, que ens farà més forts. Res més, felicitats a tots i us espero a la propera edició.